Hola, hola. Bueno, ara posarem Ara nosaltres marxarem, posarem la cançó. Llavors, ens fliparia molt, perquè a més això es grava, ¿vale? Llavors la gent que ho escolti després ha d'interpretar que això ha sigut l'hòstia. Llavors ens faria molta il·lusió que els que conegueu la intro i sabeu la cançó feu hooliganisme, ¿vale? Llavors, havíem pensat com que fos orgànic i que sortís de vosaltres, no us coneixem de res. Llavors us donem la directriu específica de que feu veure que això us agrada molt i que portem com 8 anys fent el podcast, ja la fanbase és increïble, hi ha un noi que ha vingut vestit d'Osman, de Maricel, vull dir, perfecte, vale? Representant la festa major de Premià que han vingut aquí a complir. Vale. Bueno, gràcies per venir, ara entrarem. Ara el següent podcast anirà amb... Poseu-vos còmodes. Guillem Camós i Marc Serrats han vingut a dir-nos pau, a dir-nos que podem posposar una horeta a la cerca de la veritat i a crear un espai de relaxació on no calgui refutar res. Un espai on revelacions còsmiques i magufades coexisteixen sota una mateixa resposta. Perquè la veritat tampoc és que sigui tan important. Bona nit, Cruïlla! Bona nit! Bona nit, eh? Bona nit! Són les 4:30 de la tarda. Bona nit, Cruïlla, com si estiguéssim a dintre del festival. Sí, deixa l'aigua, perquè tenim moltíssima ressaca. Tenim molta ressaca. Moltíssima. Aquesta era l'última energia que ens quedava. I l'hem gastat allà al minut 1 de podcast. Podcast reposat. La ronyonera va a baix. D'acord. Vale. Bueno, gràcies per venir a aquest refugi climàtic. M'encanta com si estiguéssim a un escenari del festi. Energia... Energia festival, que estem a un auditori. Hi ha alguns que teniu ventilador sota la cadira, ho dic per si noteu... Si noteu alguna cosa, no sou vosaltres. És un ventilador que hi ha sota la cadira, ¿vale? Si s'us oxigena l'ullera. Vale, molt bé. Vale, doncs res, sí, gràcies per venir. Nosaltres ens ho intentarem passar molt bé, ja us ho hem dit. I ja està, intentarem que vosaltres també. Bona tarda, Marc Serrats. Bona tarda, Clara Gallardo. Si havia quedat poc orgànic, ara aquesta salutació és menys orgànica encara. Exacte. Portem molta estona junts. Està com desordenat el guió ja des del minut 1. Bueno, avui, com sempre, la Clara estarà pendent del xat, però com que no hi ha xat i esteu vosaltres, farem una altra cosa que la Clara mateix explicarà. Correcte. Ara, si aneu a l'Instagram, he penjat una història on hi ha una caixeta que podeu dir les vostres cosetes, com sempre. És a dir, modo xat, però aquí, tothom, alhora. Llavors, també necessitem que feu stories, fotos, vídeos, el que us doni la gana. Etiqueteu-nos, perquè així nosaltres també anem repostejant, etc. I anirem contestant, aniré jo fent de portaveu. Llavors, la pregunta, com heu pogut veure o esteu veient... Us pensàveu que veníeu aquí a passar-vos-ho bé i ja no parem de donar-vos ordres. Feina, deures. Aplaudiu, contesteu a l'Instagram, feu fotos... Som el programa que exigeix més el seu públic després de saber i ganar. Som nosaltres. Pregunta, penseu-la bé, és a dir, quin músic us agradaria que fos mort? I raona la resposta, Vinga. Sí, és a dir, la meitat contestareu al Guillem de Buos, però volem que expliqueu per què, vale? Doncs som-hi amb el bueno què. Bueno què, va! Nene, Parla amb Déu i li diu nene. Jo a Déu li dic nene quan rezo. Sortirà el bueno què? Nene. Ara. Nene, que surti bé el podcast. Bé, com que estem en una sala de conferències, hem cregut que era molt adient portar un PowerPoint, que anirem projectant aquí dalt. No és un grafisme, és un PowerPoint. És a la pantalla de dalt, sí, és aquesta de dalt, Molt bé. I bueno, la història de la que parlarem avui és Avril Lavigne, que ahir la vam veure actuant al Festival del Cruïlla, i la pregunta és, realment la van veure ella o no la van veure ella? Perquè hi ha tota una teoria al darrere, que és que Avril Lavigne porta morta des de l'any 2003. Aquesta història comença el 2011, quan apareix un blog brasileny que es diu Avril s'ha morta. I allà mateix ja comencen a desencadenar-se una sèrie de comentaris que confirmen que això ja es venia dient des del 2005. Quina és la teoria? S'està entenent? Avril Lavigne està morta. Avril Lavigne està morta. D'acord.
No vull deixar ningú enrere, no, tio. No, estic projectant lo cansat que estic jo com si estiguessin ells cansats. Si ells també tinguessin ressaca. ressaca. M'ho estic dient a mi, Marc, ho has entès? Sí, ho he entès. No he dormit 3 hores, ho he entès. La teoria és que l'any 2002 Avril Lavigne treu el seu primer disc, que és Let Go, amb cançons que tots coneixerem com Skater Boy, Complicated, Unwanted i altres cançons que segurament ningú hem escoltat mai. A partir d'aquí, què passa? Doncs que aquest disco ho peta molt heavy l'Avril Lavigne i es mor el seu avi en aquell moment. Sí. Vale? Això es veu que va ser un cop molt dur per ella perquè... Fem un... S'ha mort el iaio de l'Avril. El senyor Lavigne. Don Lavigne Sènior. Llavors això es veu que va ser un cop molt fort per ella i allà és on es diu que va decidir acompanyar-lo i es va suïcidar. Sí. Vale? Vaig amb tu, iaio. Ara vinc, iaio. Ara vinc. Una relació molt estreta pot passar. A partir d'aquí què passa? Però de fet un moment. És a dir, s'hauria suïcidat... Tornem enrere. S'hauria suïcidat amb 19 anys, no? Efectivament. És a dir, no entraria no seria ni generació dels 27. No, ni dels 20. O sigui, Sid Vicious va morir amb 21. Imagina't, va durar més. I ella s'hauria matat més jove. Quan hauria fet 27 anys? Espera que ho busco. Quan hauria fet 27 anys? Clar, perquè de quin any és? Del 80 i alguna cosa, no? Si hagués volgut suïcidar-se la generació del... És del 84. 84, per tant, hauria fet 27 anys. Jo tinc el cervell fregit. No, quants anys té? És morta. No ho esteu entenent. Quan hauria fet 27 anys? Doncs 2011. No? El 2011. Que és quan va sortir l'entrada al blog. Cuidado. Per mi té molt sentit. M'he passat. 2011. Bé. De moment està tot lligat. De moment aquesta teoria no fa aigües per enlloc. Llavors, apareix doncs això, aquesta persona que és la doble. Vale? Tornem al 2003. Melissa Vandela, nom increïble. Bastant bon nom, la veritat que sí. M'agrada molt aquesta cosa de tenir un públic i no mirar-lo. I donar-li l'esquena perquè estem mirant una pantalla on tenim la xuleta. Són com arnes. Melissa Vandela es veu que era una doble que ja feien servir perquè Avril Lavigne ho va patar molt fort i es veu que no li molava gaire el tema de sortir als mitjans, no se sentia gaire còmode, llavors van dir busquem una tia que sigui igual que ella. Tenia una mica de fòbia social, com el nostre realitzador, el Marc. Un aplaudiment pel Marc, sisplau. Un aplaudiment pel Marc, que està allà darrere el vidre. És una persona que li hem donat una invitació per entrar al festival i no aniré. No vull anar. Merci, me'n vaig a casa. No crec. Llavors ja tenien aquesta doble perquè li recollís els premis i tota la pesca. I llavors és la que, per exemple, l'hauria substituït. Aquí veiem una sèrie de comparatives, després ja entrarem en aquestes comparatives i ara el que sí que tenim és un vídeo que ara jo espero que funcioni, confio molt en el Marc del de dalt, per tant jo crec que funcionarà, però aquí és on veurem, això ja era Melissa Vandela, vale? No se sent? Ara. Vale, espera't. El podem passar una mica, és que hi ha com pizza. Bueno, si no, doncs... Perquè és que està guapo el vídeo perquè presenten els tios que et donaran el premi. I la que surt, aquesta és Melissa Vandela ja? No, perquè si no estaria molt ben trobada. El del Rínxols és Avril Lavigne? Sí. No és Avril Lavigne aquest tio del Rínxols? No està molt ben trobat. Avril Lavigne, ara sí. Avril Lavigne. I llavors aquesta sí que ja seria Melissa Vandela. Això és real, eh? Sí, això de veritat. Això sí. Si Avril Lavigne aquí ja estava, això crec que era el 2003, de fet. Per tant, l'Avril ja estava morta. Correcte. Vale. Llavors, podem sentir parlar una mica. Clarament no és Avril Lavigne, està molt suelta, ja tenia por de sortir allà. Bueno, la doble, Melissa Vandela, vale? Qui és? Pues això, és una tia que, com us deia abans, ja la feien servir per substituir a l'Avril Lavigne quan tenia eventos, com era aquest cas, i llavors quan es va suïcidar van decidir posar-la... Què li marquen al braç? Què hi ha marcat allà? Les comparatives són increïbles. Però aquesta no, però explica'm-ho, què està marcat? Està guapo perquè el que et fica... Però què són, com pigues? Sí, com marques de naixement i pigues i històries. Llavors a sobre et diuen, no, és que hi ha 4 que sí que les té la Melissa Vandela, però aquestes d'allà no. No contemplem l'opció de que potser hagi anat a un dermatòleg o alguna cosa i que li hagi tret les pigues. No, l'han substituït. Són els pinxassos a l'heroïna. Sí. Llavors, es veu que... Quina de les dues és, Guillem? És a dir, potser sóc jo, però estic molt confós, eh? Si algú necessita preguntar alguna cosa, per favor, feu-ho. Aixequeu la mà i... Jo segueixo projectant.
Jo entenc que la Melissa Bandela deu ser la de l'esquerra, perquè és com la que menys s'assembla. No tens ni puta idea tu tampoc, eh? És que no l'he fet Has jo, fet el PowerPoint absolutament a cegues. Llavors, direu, vale, però com pot ser que segueix fent les mateixes cançons i tot? Perquè es veu que Avril Lavigne ja li va ensenyar a tocar i a cantar com ella. Clar, ella sabia que es volia matar i va dir, jo vaig i a abans deixar va fer això com lligat. unes classes particulars a la Melissa Bandela no sé si sent autònoma ella o amb nòmina i li anava explicant a com copiar-la, no? A 10 euros l'hora i ja està. Perfecte, com un profe de guitarra. Bueno, no, una profe de guitarra, clar. Llavors, ara sí, entrem a la comparativa. Vale? O sigui... Ja, se m'han caigut els auriculars, és igual, no passa res. No m'havia ni fixat que tenia auriculars. Vale, què? Comparativa. Bueno, jo crec que... Oh my god, teeth! Està tot clar, no? Però perquè l'altre té la boca tancada, tio. Oh my qui god, és el farsant que ha fet això? No, i això? Shirt? Com? No porta la mateixa samarreta. Què passa? Cuidado, que també ressalten el cabell. De hair in back. Marca com que té... L'Avril Lavigne tindria lips, Melissa Bandela tindria oh my god teeth. Està més pàl·lida. Hair in front, hair in back. Tant! S'ha anat al solarium. No, és una altra persona. No, l'han canviat. I la ombra dels ulls, diu purple, eyeshadow. Ah, no, amb l'ojera. No, l'ombra dels ulls. L'ombra dels ulls. Aquell dia va triar purple i aquí no. I aquí diu, not purple! El tio dient, posa-ho més gran perquè jo vull que s'expressi que he cridat a casa meva. It's not purple! També estava projectant bastant, el tio aquest. Bueno, bàsicament li diuen això, que l'Avril Lavigne... Perdona, estic obsessionat. Sí. Hair in front... Wavy? S'ho pregunta. Wavy? Wavy? El tio no té nocions d'estètica, pregunta si això és el cabell ondulat. No ho sé. Això és wavy? Llavors, una de les coses que diuen és aquesta, que li canvia el cabell, que portava la ratlla al mig, el cabell sempre per davant, i aquí se'l posa per darrere, i això és explicació inequívoca de que realment és una altra persona. Vale? Anem a veure un altre vídeo, seguim amb el tema de la comparativa, anem a veure un altre vídeo, que és... Què passa amb aquesta foto, tio? Bueno, és que no he vist el PowerPoint, jo. L'estic descobrint. M'agradaria com seure aquí, saps? Seu allà, clar. Il·lustrem. Això som nosaltres, vale? És un públic molt inclusiu. Llavors, el vídeo, vale? Això és l'Avril Lavigne. Una altra persona, clarament. No, perquè diu que ha perdut l'accent, no? Que li ha canviat l'accent, exacte. Que li ha canviat de l'accent canadenc. Bueno, com algú de Mallorca que porta 5 anys a Barcelona, no? També els hi passa això. Tot el puto dia a LA, exacte. Pues si està tot el puto dia a LA, pues també li canviarà l'accent. Seguim amb la història. Ens plantem a l'any 2004, vale? Que és quan sortiria el seu segon disc, que és aquest de Under My Skin, que tinc aquí la xuleta, no sé quines cançons hi havia aquí. Aquesta que està sonant no, oi? No, això és Future Funk Playlist One Hour. Canviar la seva estètica. Bueno, això ho jutgeu vosaltres si canvia molt la seva estètica. Jo això tampoc ho consideraria un canvi estètic heavy. Vull dir, simplement... Not corbata! Not corbata! Not corbata! Wavy, Wavy. I és wavy, és totalment wavy. Bueno, doncs això, diuen que canvia l'estètica. Jo realment, jo he vist canvis d'aquests aquí una miqueta en l'Star System i això se li diu cocaïna, És a dir, aquest canvi d'expressió és farlopa absolutament. Resaca de 7 dies. Se li diu estar abrumada per tanta penya parlant-li tot el rato. Aquest seria el canvi estètic que proposaven els fans i creadors d'aquesta teoria conspirativa. Llavors, hi ha una cançó que és Slip It Away. És que t'ho juro que no m'hi veig des d'aquí baix, tio. Llavors, no cal que la llegim, però bueno, aquesta és una cançó que diuen que va escriure per al seu avi quan va morir i llavors el que hi ha darrere d'aquesta teoria és que diuen que en realitat era una cançó que escriu la Melissa per l'Avril Lavigne original. Vale? És a dir, que la cançó teòricament, la veritat al final, no? L'Avril la va escriure pel seu avi, però podria ser hi ha missatges, que la Melissa l'hagués escrit parlant de l'Avril i que diu I miss you. Com el del triangle il·luminat i el dòlar, versió Avril Lavigne. Clar, vosaltres llegiu la lletra i a veure, sí que podria ser pel seu avi, sí que podria ser també que hi hagués tota una moguda que l'han reemplaçat i li està escrivint amb ella mateixa, no? I miss you so bad, perquè es veu que eren molt amigues la Melissa i l'Avril, vale? La Melissa i l'Avril també són amigues meves. I don't forget you o It's so sad, però també és veritat que tu llegeixes la lletra i és molt genèrica, vull dir, també podria ser per alguna parella que ho han deixat, perquè se li ha
trencat el rentavaixelles i no ha trobat un que tingui la safateta de dalt tampoc. Per l'ocell. Per l'ocell, pel canari. Jo quan es va morir un periquito que tenia em vaig agafar una pena terrible. Li vas escriure... No, perquè me'l vaig trobar a les escombraries. Hòstia. No em van fer la cosa aquesta de s'ha anat a una granja d'ocells i tal. A mi sí que m'ho van fer, això. Vaig obrir les escombraries, eren els 90, no reciclaven, per tant, no eren orgànic, eren les escombraries. La basura. Hi havia una pell de plàtan, un iogurt, una tostadora i el perico allà. I les fotes així tieses, no? I un perico tieso com un rave, així, pam! A mi va passar una cosa, que és que teníem una tortuga, bueno, a mi i a mi germana ens va passar que teníem una tortuga i jo un dia se'm va caure, se li dona de menjar com unes gambetes petites, vale? Llavors se'm va com caure. De què serveix? Ah, vale, té sentit de pensar que t'estaves anant com tu ja a explicar coses de la tortuga. No ho has superat. Se'm van caure al menjar de tortuga i vaig pensar, jo què sé, quan s'atipi... Que s'autogestioni la tortuga. Exacte, que s'autogestioni i ja no deixarà de menjar quan estigui tipa. I no. Bueno, doncs va desaparèixer la tortuga, llavors a Premià abans hi havia el CRAM, que era el Centre de Recuperació d'Animals Marins, i llavors els nostres pares ens van dir no, que l'hem portat al CRAM, perquè estava malalta. L'hem portat al CRAM. Te mare s'està pixant de riure, És que vam créixer amb això, és que estem parlant de que això va ser quan érem petits i potser amb 24 anys, o sigui, potser fa 3 anys d'això, un dia parlant així, perquè la tortuga que la va portar al CRAM i els nostres pares es van mirar com... No passarà. Però sou tontos o què? Com que collons... Però es va morir i ma germana i jo, com que es va morir? Collons hem de portar una tortuga al CRAM, que allà cuiden dofins, no tortugues que has comprat a la botiga del Carrefour. És a dir, els brots d'ansietat teus són des que els teus pares et van explicar que lo de la tortuga ho havien gestionat diferent. Clar, jo ara vaig per la vida pensant, m'estan enganyant, tot és un gaslighting. No són els meus pares, us han pagat perquè estigueu aquí, segurament. Però què va passar? Que va rebentar les gambes. De menjar gambes perquè no es va saber autogestionar. És que hi ha molts animals que no ho tenen, això. Sí. Els porcs... El tema de la sacietat no li funciona. Hi ha còmics que els hi passa això amb la cocaïna. Amb la farlopa, també. No s'autolimiten, és com... No saben autogestionar. Seguim amb la història, vale? Després d'això fa una petita pausa i desapareix. A la gent que li molen les teories de la conspiració els hi dius que és una foto real de l'Abril quan es va morir i s'ho jalen, eh? No, és que es va deixar una càmera preparada quan es va suïcidar així com... Vaig estar un rato buscant Avril Lavigne Sleeping, a Google. Sí, com... Pues això fa una pausa per descansar, fa 2-3 anys de peron, fins al 2007, on treu aquest altre disco, que és el disc de Girlfriend, que va... Hey, yo. Temazo. Sí, feia això la cançó, sí. Hey, you, eh? Llavors, molt bé, tio. El primer, torna a aparèixer, diguéssim, amb el primer single del disco que és The Best Damn Thing, que és Girlfriend, vale? Llavors... I què ha passat aquí? Not wavy, eh? No, not wavy, però aquí sí que comença a entrar el tema color rosa, faldilles, i això, clar, la gent, els fans de l'Avril Lavigne, que, pues, penya, emo, punky... Que no me la coles, què collons és l'Avril Lavigne portant faldilla, que m'estàs explicant? I estic llegint que posa religió es veu també, XD. Perquè també es veu que va començar que va tenir com una mena de revelació divina i va començar com a introduir temes cristians a Jesucrist, a les seves lletres de les cançons. He was a boy s'està referint a Jesús. A Jesús. I ella és la girlfriend de Jesús. I ella és la girlfriend de Jesús. Perquè només es pot casar amb Déu. Està casada amb nostre senyor. Exacte. Llavors, el moment clau de tota aquesta teoria de conspiració arriba amb aquest moment. Ui! Cuidado. Que és que es fa un photoshoot amb la paraula Melissa escrita a la mà i clar, aquí ja la gent va patar cervell i va dir és que ens ho està dient clarament, és que els que no us entereu, els que dieu que no us esteu enterant del que passa aquí si us està dient ella mateixa. I ja està, i aquest seria el punt àlgid d'aquesta teoria, que al final pues, tot era mentida. Així ho va reconèixer. Ho va reconèixer el pavo que va fer el blog. Primer va sortir com un tio. Si voleu entrar en el rabbit hole hi ha més passos. Va sortir un tio com dient que era mentida. Hi ha gent aquí que té una mica més de 30 anys. No diguis si voleu entrar en el rabbit hole i no ho expliquis després. Desenvolupa una mica, no? Si voleu tirar-vos una nit sense dormir navegant per la Wikipedia, podeu posar... Té un article a Wikipedia, el tema de la teoria conspirativa. Hi ha vídeos a YouTube, hi ha TikTok. I llavors primer va sortir un Hambo dient que això era mentida, que va estar analitzant el blog, no sé com s'analitza un blog, va estar analitzant el blog i va arribar a que era mentida, i llavors després el propi creador del blog, i a més això em sembla que va ser fa pocs anys, va sortir dient que sí, que efectivament tot era mentida, i va posar l'excusa aquesta de sempre, de tothom que li ve de gust fer un documental o enganyar un rato, després sembla, no, és que això no ho he fet per passar-m'ho, ho he fet per demostrar que les fake news són molt fàcils, hi ha com un estudi sociològic al darrere, el tio simplement tenia ganes de jugar... Teoritzant, no? Teoritzant més del compte, exacte. Llavors, fins aquí seria
El tema, vaig a beure una mica d'aigua perquè m'estic quedant sec. Un aplaudiment mentre el Guillem beu aigua. I ja està. Ja està? Sí. Fas com uns finals de teoria com molt potxos també, I ja està. I punto. És que la teoria no té... És com que comences amb moltes ganes, és a dir, tu funciones també com una teoria de la conspiració una mica, perquè comences com amb una premissa molt totxa, pam, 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 i al final és com, bueno, pues ja està. Hi ha com la sensació de que havies acabat fa 5 minuts, saps? Pues seguim. Pues ja està, continuem. Molt bé. No, ara tornem a pujar això, vale? Jo volia teoritzar una miqueta més sobre... O sigui, volia polititzar aquest... Has polititzat aquesta... Per què t'agrada tant polititzar-ho tot, perquè si no, què hem vingut a fer aquí? Pues polititzar les coses. Llavors, sisplau, demanaré al Marc que em punxi una mica de cançó de fondo per poder entrar. Quina cançó has triat? A veure... Ets un farsant? Però a tants nivells? És la internacional. Una vegada més, els conspiranoics donen explicacions terriblement més complicades a coses senzilles, com pot ser que la fama i els diners canvien a les persones. I el pas del temps, perquè també la xavala comença amb 18 anys i després en té 30, també és normal que li canvia una mica la fisionomia de la cara, però bueno. Si per norma general la gent ja canvia quan es compra, jo que sé, un pis, tu imagina't si et fas puta milionària amb 19 anys si no has de canviar. La fama és un fenomen, però també pot ser un trastorn mental, ja que ser famós no és intrínsecament res, el canvi real no es dona per la fama sinó pel privilegi. Firmes amb un monstre discogràfic, et foten a tot d'aduladors al voltant, et recorden que has triomfat per ser un artista adolescent i que per tant has de seguir semblant adolescent i ja comences amb el botox, el retox, encara que tinguis 20 anys. La veu li canvia no perquè sigui una altra persona, sinó perquè, sorpresa, la veu canvia amb l'edat, amb l'alcohol, i amb la segurament també. I els canvis en l'estil i en l'estètica simplement són per encabir un producte que podia contenir alguna traça molt lleugera de reivindicació, que ja em diràs tu quina, tractant-se també de skaters, però bueno, i ficar-lo a dins del sistema perquè no se surti ni una mica. Sí que has teoritzat bastant, eh? No ens hem quedat curts aquí, encara em queda tot aquest No, és que acabo de girar el full i he flipat. Sembla un fotolog, tio. Perquè... Bones xapes fotia jo el fotolog, Perquè també... Segueixo, no ens enganyem, si s'hagués quedat amb l'estètica punk adolescent fins als 30 anys, també ens hagués semblat un frau i també estaríem desenvolupant teories de conspiració. T'he de dir que Green Day tenen 50 pals i van encara vestits com vaig jo avui i dius, senyor, posis un polo i un pantaló de pinces. Arregla't una mica, home. La gent quan es fa famosa es torna imbècil, tothom t'aplaudeix i comences a tenir un main character síndrome de l'hòstia. Main character síndrome és que tens síndrome de que per els majors de 30 anys que ets el personatge principal de la història, de que la pel·li va de tu tota l'estona. I barra lliure de dopamina per al teu cervell agòlatra, i realment funciona com una autèntica droga, segurament. No cal anar a l'Avril Lavigne, i ja em sap greu dir noms, però per exemple que tenim penya com la Inés Hernán, que va sortir com una mena d'heroïna al poble, i ara manté un discurs anticapitalista de cara a la galeria, perquè forma part del producte en el que s'ha convertit. I en paral·lel es passa el dia fent publis per literalment les pitjors empreses que existeixen del planeta. O sigui, és així. I els principals responsables de la seva destrucció, que per altra banda defensa. Jo treballo a Grup Godó, Tots tenim les nostres coherències. És que hi ha un punt que sembla que m'ho estàs dient a mi. Jo treballo per un mitjà. Jo treballo per un mitjà. I tu per qui treballes? Per al mitjà del Nacional.cat. El Nacional, Tampoc són els bons de la pel·li, segurament. I està bé com treballo per una productora, no per al Nacional. Pues aleshores ja està. No tenim contradiccions, al final estem liats. Les elits culturals són com els populars de la classe, tothom hi vol pertànyer, però el sistema funciona precisament gràcies a que només uns quants ho poden fer. I et diuen que és per mèrits propis perquè nosaltres, seguim treballant duríssim per fer funcionar l'engranatge capitalista amb l'esperança de que algun dia ens tocarà la loteria a nosaltres. Però la realitat és que per cada persona que triomfa n'hi ha 500 que es moren sense aconseguir-ho i que igualment han desperdiciat la seva vida regalant-la a un sistema que segurament és injust. I quan et fas famós, comences a transitar zones VIP, reservats restaurants, front rows als concerts, perquè sobretot no et barregis amb el populatxo i tu encara et pensis que estàs fent una bona feina. I sobretot puguis encarregar de seguir venent el cuento de que amb esforç tot s'aconsegueix i que els privilegis no funcionen per res. No ens enganyem, l'única persona que va morir aquí és la jove i rebel Avril Lavigne, que un dia es va convertir en una màquina de fer diners i les seves decisions van quedar sotmeses a la pressió estètica de continuar sent guapa i jove tota la vida. Hi ha uns magnats que li diuen què fer i què no fer perquè tant ella mateixa com la gent que xucla del que fa puguin seguir acumulant riquesa. Aquest seria el resum. Mare de Déu! No sé si voleu aportar alguna cosa a aquest discurs. Assenyalar contra... Deixa'm matisar un parell de coses. A veure.
assenyalar contradiccions. Sí, no? sí. De base crec que tens raó. Però també crec que jo no crec que sigui la fama la que corromp a la gent, sinó que hi ha gent amb perfil corruptible que té moltes ganes de ser famós. Això, des de luego. És com el que diuen de la política corromp, no sé què. No, perdona, la política crida a uns perfils de penya que ja li va el rotllo. Vull dir, a mi, la Inés Hernán, abans de ser tan famosa, a mi, quan no era pràctic, bueno, sí, d'Instagram i tal, a mi jo estava dinant amb ella una vegada. I quan... És cultural, si és que els tenim a casa. Els tenim a casa. No, només vaig dinar amb ella una vegada perquè fèiem un show junts a Madrid i vam dinar amb ella, la Lorena, i el seu nòvio del moment, que era el cantant de La Pegatina. Perquè estava amb el cantant de La Pegatina, la Inés Hernán. I ara està amb un DJ. I ja en aquell moment, i això és on volia arribar, la Inés Hernán ja em va dir: yo creo que la gente con rentas más altas tendríamos que tener mutua y así no colapsamos la seguridad social. Clàssic argument pijo progre. Aleshores, l'Almodóvar també diu això. Aleshores, no és a dir, no és... Perdó, és que he fet així. It is not what it... It is not what you say. Talking about. Jo crec que ja anava d'un pal que a ella no li molestava el tema publicitari, cultural i tal. També pot ser, exacte. I l'altre argument que em vull dir, que és que ha estat molt bé tot el que has dit, ha estat molt bé, però tu saps tan bé com jo que a la que sortim aquí entrem al Festival Cruïlla, que estem fent aquest podcast des del Festival Cruïlla, i a la que sortim d'aquí ens anirem a la zona VIP del Festival Cruïlla per no fer cua per un bocata, Guillem. Perquè no m'hi barrejo amb els pobres. Guillem, sortirem d'aquí i el simple fet de no fer cua ja et corromp. És a dir... Vale. És a dir, no necessites tampoc tanta cosa per deixar-te corrompre, perquè diuen, oh clar, hòstia, la lluita social, no sé què, no fas cua cap a dins. A la zona VIP del Cruïlla tenen un tirador d'IPA, de la IPA aquesta d'Estrella, que a la resta del festival no tenen. Són petites diferències. Són petites diferències. Perquè paguem igual allà dins, però el menjar que hi ha és més bo que el que hi ha fora. Perquè avui, ara després te porto jo. Vale, perquè ahir vaig sopar una pizza. I tu et menjaràs avui un biquini de melós de vedella trufao, que a fora no el fan. Vosaltres no, I vosaltres no, és a dir... Vosaltres podeu menjar un González. Molt bonic, això que ha explicat el Guillem, molt bonic, però té fallos. Bueno, al final... No passa res. No podem escapar del sistema. Però m'agrada molt, tio, m'agrada molt. Vale, dit això, no anem a fer un joc. Com anem de temps? A veure... Bé, Tenim mig... També hi ha gent que ens ha portat coses, crec. Ho abordem ara? Abordem-ho ara, tot plegat, ens ho traiem així de sobre, llavors hi ha diversió tot el rato. Vale, la secció de la Clara. Un aplaudiment, sisplau. Gràcies, moltes gràcies. A veure, ja ha passat una cosa. La gent ha col·laborat del rotllo. Digues un músic que vulguis que estigui mort. Perfecte. Raó la resposta. No, clar ni de conya. Vale? S'han dedicat a jugar a Death Note, però cap motiu aquí. A més, molts dels motius és no cal explicar-ho. Bueno, vale, perfecte. Sisplau. Llavors, evidentment, resposta més que ha sortit més, Buos, Guillem de Buos. No podia ser d'una altra manera. Molt bé. No, DJ dale al play, Passa alguna cosa amb el Guillem de Buos, que és que saps quan el Joan Dausà va fer allò de tirar-se al públic? Joan Dausà ha sortit també? Sí. Ara que ho dius? Saps quan el Joan Dausà va fer allò de tirar-se al públic? Però diferent. Deixaré que cali aquesta broma un rato. De fet, hi ha hagut risses com d'un segon, amb una mica de delay, com un lot, vale. Aguantem-ho. Llavors, què passa? També he sortit fatxes, evidentment, Nacho Cano, Alaska, Bertín, Osborne... Increïble el Nacho Cano, Correcte, no? Us heu assabentat d'això? Un bon peça. Això no és teoria de la conspiració, és real, Això ha passat de veritat. El tio està fent un musical com blanquejant la colonització de Llatinoamèrica per part dels espanyols i tots els treballadors eren il·legals. No pagava ningú, els donava com un bono de comida. Sí, com bono de comida. No, perquè llavors han sortit com penya que treballava per ell, ha sortit com no sé quin programa que volien blanquejar Nacho Cano i parlaven de que sortien els treballadors que eren xavals equatorianos de 20 anys que van venir aquí amb visat de turista i que reivindicaven
pues que el Joan fer volent i que tal, i parlaven de beques. O sigui, era com els donava beques, no? Era com una beca. Llavors els donava una manutenció perquè poguessin comprar-se menjar i ja està. Ja me les conec, aquestes beques. Me les dona. I una en concret que crec que he de parar de fer podcast amb ressaca. No hi ha filtre, avui? No hi ha filtre, Una en concret. No, explica-ho, si vols, ja. Baixo el to i tinc un micròfon. Sí, és com... Vols gaudir el contingut de Baleoc sense interrupcions? Vols gaudir-lo també sense censura? Vols gaudir de cada una de les tonteries que diem en directe? Fins i tot de les més compromeses? Sigues Baleoker Premium i no et perdis els nostres shows. Baleoc Live Show. Baleoc Live Show. D'acord, espectacle en directe. Baleoc Live Show. Baleoc Live Show. Baleoc Live Show. Vine, t'hi esperem. Per favor, no ho aneu dient por ahí, això, Nosaltres ho penjarem a Spotify. No ho aneu dient por ahí. Això potser ho tallem, Guillem. Això potser ho tallem. No ho aneu dient por ahí. Disculpa, un aclariment. És que queda com molt raro fer promo de shows en directe i no dir dates ni res. Però és que això és un podcast i aquí l'única línia temporal que existeix és la que uneix l'inici de l'episodi amb el final. Les nostres veus no són més que uns i zeros surant per sempre en la vastitud d'un instant tan vaporós que es torna etern. No tenim forma de controlar si això ho escoltes a l'agost del 2024 o al febrer de 2049. De fet, tampoc podem descartar que el teu present sigui per nosaltres un futur més o menys llunyà, on el món ja hagi rebentat del tot i no quedin més que uns pocs humans sobrevivint en un erm postapocalíptic i d'alguna forma algun d'ells hagi aconseguit, vés a saber com, connectar amb aquest contingut. Fent que de sobte Baleoc representi els últims vestigis d'una antiga i pròspera civilització. A veure, gairebé segur que això no passarà. Però tècnicament tampoc ho podem descartar del tot. Així que, encara que tinguéssim més shows previstos, que en el moment en què s'està editant aquest àudio no és el cas, tampoc tindria sentit dir-ho aquí. Així que si vols estar al tanto, segueix-nos a Instagram i a Twitter. Sí, ho he sentit bé. Tot aquest rotllo era una promo. L'antiga i pròspera civilització d'on ve aquest àudio és precisament això. Convertir-ho tot en màrqueting. També els pensaments. De fet, especialment els pensaments. En fi, no ho allarguem més. Seguiu-nos a xarxes, @Baleoc i moltes barres baixes. Ara sí, seguim amb el programa. No, i tant, si ho tallarem, això, ho tallarem segur. Segur que ho tallem. Per favor, Clara, continua, disculpa. Necessito, una en concret. S'està penedint. Podeu comprovar. Ho estic intentant salvar tot el rato, jo, però tu segueixes. T'estàs posant tu mateix. No passa res, ho tallarem. T'estàs cavant. Va, seguim. Canviem de tema. Vale, necessito, qui hagi sigut la persona que ha escrit això, necessito explicació, perquè hi ha una que és Harry Styles i la resposta, o sigui, el raonament és li cauria bé el Tomàs Molina. Per què? Aquesta relació, no l'entenc. Per favor, qui ha escrit? Qui ha sigut? Aquí davant. Qui has dit que era? Harry Styles per què? Harry Styles perquè li cauria bé el Tomàs Molina. És que crec que serà llarga l'explicació i li vull donar un micròfon. Bona tarda. Bona tarda. Bàsicament em cau malament el Harry Styles i volíeu trobar una excusa per posar-lo. I el Tomàs Molina? No. Raona la resposta. Sí, inventa't algo. Per què creus que li cauria bé a Tomàs Molina? Quins són els factors que fan que li caiguis bé a Tomàs Molina? I que tu creus que Harry Styles els compleix, clar. Complicat. No sé. Uah, és que m'ha pillat molt desprevingut, això. Però per què t'ha sortit Tomàs Molina? La teva companya sap argumentar millor que tu? M'ha sortit Tomàs Molina perquè vaig fer una obra en què em queia malament el Tomàs Molina. Vas fer una obra de teatre? Sí. On et queia malament el Tomàs Molina? Sí, al meu personatge li queia fatal al Tomàs Molina. És raríssim. Jo crec que vull seguir preguntant perquè cada resposta és millor. Tu vas fer una obra, però va sortir aquesta motivació i vaig a fer una obra de teatre? No. Argument.
Em cau malament el Tomàs Molina. No, era una obra d'un taller de teatre. De la construcció, era una obra. Vale, un taller de teatre. Un taller de teatre, i el meu personatge em queia molt malament, el Tomàs Molina. Però en plan, molt malament. I no tenia res a veure amb tu, vull dir... No. Fons de personatge. La bíblia de personatges era... Jo. Li cau malament Tomàs Molina. I ja està. Punto. Bueno, clar, pregunta-li més coses, sí. No, és que no... I el Harry Styles, Tomàs Molina, bueno, ja està. No m'esperava, la veritat, que surt. O sigui, m'ha semblat raríssim, com vas comprovar. M'esperava més resposta de dir, bueno, la meva l'ignoraran. No, 100%. Ha sigut la primera que he vist. L'eix de la secció, la teva resposta. Bueno, m'alegro. Vale. Que maco. Gràcies per donar-nos contingut, clar que sí. Moltes gràcies. Un aplaudiment per aquesta persona. Gràcies. Increïble. Volia forçar a veure si li donava un pedorro d'angoixa, però al final no li ha donat, Aguantat. Moltes gràcies. Molt bé. I aprofitem també per veure què ens ha portat el públic, ja que estem aquí. Per recollir premis. Hi ha gent que ens ha portat coses. Sabem que hi ha gent que ens ha portat coses. Ara és el moment. Bernat. El Bernat. Un aplaudiment pel Bernat. Què ens ha portat el Bernat? Això és heavy, cuidao. Hòstia. Un moment. Parem. Amb tu ens vam veure a la manifestació contra el turisme, oi? Un tio compromès, joder! Ell no està a l'amic del Cruïlla. Puja, Bernat. Això per tu? Bueno, però explica què ens has portat. Bueno, doncs, bàsicament... Vols seure si et fa sentir més segur i tal? Sí, gràcies. Bueno, bàsicament he fet una baralla de Màgic, perquè jo jugava, i he jugat i jugo al Màgic, i, bueno, em va fer molta gràcia perquè no tenia res a fer i m'estava avorrint. A fe de Déu, també t'he de dir. Però amb les cartes que fem al programa? Sí, Cabron. I també és que és increïble, això. I n'has afegit? Sí. A sobre? Hòstia. Un fort aplaudiment pel Bernat, sisplau. No, increïble. Un fort aplaudiment pel Bernat. Ets un puto geni, tio. Cartes amb la funda i tot, O sigui, baralla de professional, Hòstia, molt bé. A veure. Perdó, ara estem per vosaltres, Sí, un moment, us abandonem un segon. Hi ha un paper on diu totes les cartes. Però a més has posat moltes cartes. Has fet la carta de Teresa Fidalgo, que és la noia de la curva. Carta pròpia, Té pantanos. Ui, tens una carta tu, Clara? Us he fet una carta a cadascú. Una carta del BCN Media. Clara Gallardo, Legendary Creature. Evidentment. Humà. No. El cabron diu... amb les vostres cartes, i jo n'he afegit algunes. La baralla és tot cartes, o sigui, hi ha 700 cartes i hem fet 18 programes. Hòstia. I això ens ho podem quedar o vols tu? Sí, clar. És per nosaltres? Joder, increïble. És fortíssim, això. Molt fort. Perdó, demanaré un targeta. Sisplau. Bernat, moltes gràcies, tio. Moltes gràcies. Increïble. Moltes gràcies, tio. Bernat. Ets un crac. Molt bé. No sé si algú més ens ha portat alguna cosa. Si algú més ens ha portat alguna cosa que no està al nivell d'una baralla màgica handmade, que s'ho guardi. Qui s'atreveix ara a treure No volem les vostres merdes, tampoc. Ara podem estar pel programa, ara, sisplau. Sí, perdó. Vull fer una partida. Sí que agrada com fer. Què més tenim? Tenim alguna cosa més? Ja està. Ara ja podem diversió tot el rato. Ara diversió. Una quarta cadira, en principi no farem pujar a ningú més, i si el fem pujar el farem seure a terra, ara. Sí. Gràcies, per això. Molt atent també, gràcies, aplaudiment per ell. Demana aplaudiment. D'acord. Bueno, ara arriba... Què hem de fer ara? Baixes tu a... Següent secció! Això és marca pròpia ja, que triguin a entrar els separadors. Bé, la primera cosa que farem avui és... Tira el Marc, quan vulguis que soni de fondo. Ja està sonant, hi ha com un desajust. Perfecte. Ara el Guillem baixarà amb vosaltres i la Clara i jo us anirem llegint diferents històries. Com ho fem això? Perquè no ho hem parlat. Llegiu i jo faig... Ara ho parlem, sí, és així. De fet, ves amb els dos micròfons per si algú vol entretenir-se una miqueta. No gaire. La Clara i jo us anirem llegint enunciats d'històries que poden ser veritat o creepypasta. I la persona que tu tris, m'és igual, ha de contestar-te què creu que és, si veritat o creepypasta. I, de fet, voldria complicar una miqueta més. Vale. La persona contesta el que creu que és. Vale. Si la resta de gent creu que és el contrari, abucheo. Però, o sigui, disrespectful, Vull dir, que la persona que s'ha equivocat se senti molt malament. Exacte, i si creu que estem alineats, aplaudiment. Aplaudiment. Masses coses. D'acord, la primera... Comença tu. Vinga. Paul McCartney va morir i John Lennon en una cançó diu I buried Paul. Veritat? Veritat, diu el loco,
Ara. No, parlant amb dos micros. Paul McCartney no va morir, tio, a priori. Bueno, hi ha un vídeo molt divertit que diu Paul McCartney explodes and fucking dies. No sé si l'heu vist. Està tocant el piano i diu and live and let die i fa BOOM! I rebenta tot. Sensacional. No, Paul McCartney està viu. Llegeixo jo una. Hi ha una teoria de la conspiració molt més elaborada que la que diu que Paul McCartney es va morir i John Lennon en una cançó molt de fons diu I buried Paul. D'acord. La policia va trobar 3 calaveres a casa del cantant del grup Cannibal Corpse. Veritat. És veritat! Molt bé. I la penya com sorpresa, no? Dient, hòstia, com pot ser que el cantant del grup Cannibal Corpse tingui calaveres a casa? Un tio que regurgita. No hi havia cap senyal al lloc. Pensàvem que estava bé aquest nano. No, al final no. Perdó, Guillem, de cop i dient, hombre, què passa? Algú del públic, saps? Saludant a gent. Has perdut el focus, Vale. Chester Bennington i Chris Cornell no es van suïcidar, sinó que van ser assassinats perquè estaven investigant una xarxa de pederastes milionaris. Torno? Chester Bennington i Chris Cornell no es van suïcidar, sinó que van ser assassinats perquè estaven investigant una xarxa de pederastes milionaris. Massa elaborat, no, mentida. A priori és mentida, però que si voleu que sigui veritat, fem un i que sigui veritat, Mola perquè van a ritmes diferents, està guai. Vale, a priori és mentida, però està bé. Després de cada concert, els germans Ginestar acaben follant i a vegades amb altra gent i tot. Aquí és una persona molt convençuda. Home, sembla que sí, no? Ole, unànime, Tothom. Sí. 100%. No passa res, ja, carinyo, són amics meus. Vull dir, puc fer aquestes bromes. I a priori... A priori... No, sí que follen. No, a priori no. Uf, aquest em sembla brillant, El DJ de màquina Nando Dix Control, detingut per posseir 174.000 pastilles d'èxtasi i 10 quilos de hachís, va muntar un festi a Brians amb el nom de Primavera Sound. Veritat? És veritat! És veritat i el podeu trobar a YouTube. Poseu Primavera Sound, es va fer l'any passat a les dates del Primavera Sound i bàsicament és ell punxant al pati de la presó i tot el vídeo són planos d'ell i et dona a entendre molt que no hi havia ningú. No, hi ha un moment que la càmera gira, perquè jo me l'he fotut pel cul sencer, el Primavera Sound. És com des de dalt, no? Hi ha un moment que la càmera gira i veus un tio fent així. I el Pau allà punxant la seva matraca. Vale, següent anunciat. Em saltaré el següent perquè ja hem fet la broma abans, que Joan Daus es va tirar al públic, cosa que el cantant de Buos fa habitualment. Anem a l'altre sector del públic. Antònia Font és el nom de la primera seguidora que va tenir el grup mallorquí. No, és el nom del seu gat. Ole! Ojo, Ole! I s'ha guanyat l'escalf del públic, amb la justificació. Increïble! A priori era el nom de la primera fan, però a partir d'ara serà el nom del seu gat i nosaltres comprem aquest relat a fondo. Jo pensava que era veritat. Dir-li Antònia Font a un gat és increïble, No, clar, mola molt més. Al nen li poses com blau. I a Cel. I el gat es diu Antònia Font. Increïble. Bueno, el gat de la Raquel Hervás es diu Benito Miausolini, Això és veritat. Ole, molt bé, no ho sabia. Molt bona. Blau és nom de nena. Mira. Doncs... Hòstia. També hi ha un punt que quan ja li comences a ficar el nen o la nena noms de colors hi ha una mica Àngels Castilla, també t'ho dic, Té una història... Anem a sentir la història de la Mare de Déu de Blau. Un aplaudiment per la senyora Mare de Déu de Blau. Sisplau. Es veu que hi havia un mestre que feia figures d'esglésies i el seu aprenent la va fer millor que ell. I el mestre es va enfadar, va tirar un martell i li va fer un blau al front. Hòstia, un blau. I només... No, a la Mare de Déu. Vale. A la figura. Li va quedar marcada aquí el martell. Li van dir Mare de Déu del Blau. O sigui, llavors era una figura amb rec sanguini. Amb rec sanguini i amb hematomes. Sí, doncs a Lleida hi ha moltes nenes que es diuen blau. Hòstia, molt bé. Hòstia, doncs divulgació a Baleòc. Hòstia, sempre, Molt bé. Sempre aprenem en aquest programa. Va, accelerem una miqueta que vaig quedar a temps de fer l'altre. Guillem, atent, perquè Rikiti és una paraula azteca que els Illuminati fan servir per anunciar que s'acosta el reset. És veritat això? És mentida?
Hòstia, vale, no t'havia vist. Clar. Un aplaudiment per Mamadouxa, sisplau. Gràcies. Hòstia, no t'havia vist, tio. Sí, no estava preparat per això. No sé què ha dit, la veritat. T'ho torno a repetir, Bruno. He escoltat Rickety i m'he ficat molt vermell i molt nerviós i he dit passo. Que es folla germans, Rickety. No he dit res d'això. Això no ginestar. No, això... Vull dir, això ha sigut un moment de que porros ni que porros mama, Vull dir, t'ha sortit de tu, això, Hòstia. No, que Rickety és una paraula azteca que vol dir que s'acosta al reset. Sí. Missatge subliminal. Fals. Sí o fals? Fals. Vale, molt bé. A priori és fals. Va, anem ràpid. Sempre que el grup Macedònia ha canviat de formació, les membres de l'anterior han sigut assassinades. Perdó, espero que past. Que estan vives, jo no sé. Què has dit, tio? O sigui, que és mentida, no? Que és mentida. És mentida, va, és mentida. Què més? Sid Vicious tocava tan malament al baix que els concerts li apagaven l'altaveu. Fals. Mira, aquí davant diuen que veritat, El de davant se la salva aquesta. És veritat. És veritat. Sí. Vale, el baterista de Mago de Oz, Chus de Felatio, als concerts fa veure que toca, però són bateries pregravades per un altre tio. Veritat. És veritat. És veritat, això no ho sabia. Tot i que allà darrere hi ha un noi que diu que no, que toca Chus de Felatio. A veure. Jo l'he vist tocar a la sala Mirona i toca la bateria. I la toca, Sí. És que jo he pensat, una bateria no és lo de Sid Vicious, tu creus, perquè, pues un baix desenxufat no sona. Perdona, una bateria. insisteixo, perdó per passar-me amb Buos. Bueno, perdó, no. Els Premis RAC 105, Buos van fer playback i el Joan a la bateria estava així, No, home, no. Sí. Però si tu l'has vist tocar, acceptem que ens corregeixis. És mentida. A més, afegiré, el meu cosí, que és bateria del millor grup de versions de Catalunya, Pelucas, ha tocat amb ell. O sigui, ostres, un concert. I ara jo agafo i me'n vaig a casa meva. I ara jo agafo i me'n vaig. Molt bé, un aplaudiment per aquest tio que ens acaba de xapar la puta boca! Vale. Ja estem, no? En queda un. Queda l'última. El guitarrista del grup noruec de black metal Mayhem va trobar el cantant que s'havia volat al cap amb una escopeta, va fer-li una foto per la portada del seu disc. Veritat. És veritat i és aquesta foto! És completament veritat. I de fet, Guillem, crec que tu tens algun insight més d'aquesta història? Sí, bueno, també convido molt a la gent que li interessi aquesta història. Hi ha un documental molt guapo que explica la història d'aquesta banda i... Podem treure la foto? No, un moment. Un moment. El Pavo es va suïcidar, com podeu comprovar. Què estàs fent? Estàs donant voltes? Ah, vale. I llavors el guitarra va anar a buscar-lo perquè havia desaparegut, no sabien on collons estava, el van anar a buscar una cabana que tenia al bosc. M'agrada el cardio, Tinc molta ressaca. I llavors va dir, hòstia, que guapo, van a comprar una càmera d'aquestes desechables, li va fer una foto i encara fins i tot es va dedicar, explica com es va dedicar a col·locar l'escopeta així al costat, mirant-s'ho, i ja està, i va fer la foto i va ser la portada del disc. M'agrada molt, hi ha un detall per això que ningú s'hi ha fixat perquè està massa ocupat veient el puto crani rebentat d'aquest tio, que es va matar amb una samarreta que posa I love algo, no? Missatges, treu això, per favor. Ja està preparat, també, això. Vale, fem una cosa. Com que estem al Cruïlla, hem volgut dedicar-li com l'última secció del programa. Passes, Clara, al Political Compass, sisplau? Un aplaudiment pel Political Compass. Ens posem aquí... No vull que l'aguantis tu perquè queda com de safata rara i no vull. Com ho podem fer? Guillem, et queda alguna d'energia per aguantar... O ja l'aguanto jo? No, bueno, sí, no. L'aguanto jo! Té. Vale, anem a dir els grups que toquen o que han tocat al Cruïlla i els anem a situar. Pels que no ho sapigueu, el Political Compass és una taula que situa políticament les coses que col·loquem al Political Compass. Vale? Això, més cap amunt és més autoritari, més cap avall és més llibertari i esquerra i dreta, que més o menys tot tenim clar el que és. Aleshores, anem traient... Aquí davant està molt bé. Anem traient grups. Qui tenim primer? María Escarmiento. María Escarmiento. Espera. Dreta? Esquerra. Esquerra, cap amunt o cap autoritari o avall? llibertari? A mi em fa vibra d'autoritari, diria. Sí? Sí, per allà he sentit a mi també, vale. Per aquí, està bé? Sí? Més cap allà, més cap allà? Cap al mig, Vale. No ens podem entretenir tampoc tant. Sí, Però molt bé, m'agrada. Hi ha 20 grups, vull dir. Algú que s'enfadi, no? Dient, no, mira, ja està. Si no hi ha rigor amb això... S'aixeca i se'n va. Què més tenim? 31 fam. 31 fam.
A la dreta, eh? Dreta, eh? A la dreta, eh? Dreta, són uns pijitos, els 30 ufam. Autoritari o... Llibertari. Fumen molts porros, 30 ufam o no? En plan criptobro, una miqueta? Fan fila, eh? Sí. Fan fila de criptobros. M'encanta el de l'esquerra, tio. És que a més inclús la cortina de fons sembla el plató de Nude Project una mica. Sabem si està bé aquest nano o estem ara aquí fent? Estava de ressaca també. Vale. No, que igual no sé, no vull jo tampoc. Figaflaues. Centre. Centre tot, per allà diuen avall, amunt, no sé. Al mig, al puto mig. Ojo, perquè ja hem gastat aquest cartutxo que és molt juicy, ja no el podrem tornar a fer servir. No, ara ja no pot anar al mig ningú. Clar. Què més? Ens queden 10 minuts, El rojo. El rojo és Nepo Baby, Crec que és fill d'algú. Sí, a mi també em sona. Bueno, com tothom, no? Al final, però... Exacte, correcte. Fill, cosí, tiet. No és cap sorpresa. Què fem? Dreta... Aquí, Aquí, a fondo, Hòstia. La senyora de la Mare de Déu de Blau va fortíssima. El blau, clar, és el teu tema d'avui. És el teu tema d'avui, és blau. Què més? Trueno. Esquerra baix, el Bruno el té claríssim. Trueno aquí, Sí, a més el Trueno és un rapero argentí que també és Nepo Baby. El seu pare era un rapero que es deia, atenció al nickname, Pedro Peligro. Molt bé. Albert Pla. Albert Pla em fa cara de llibertari. Sí. Aquí, al canto. A baix, aquí, a fora. És veritat que està bastant fora, O sigui... Albert Pla és el millor, tio. És una persona que està tan boja que podria fer un anunci... És a dir, porta aguantant el personatge de boig tota la vida i ara podria el tio fer un anunci d'ING Direct i la gent li compraria i diria molt bé, Albert. Traient-te unes cuques aquí. M'obre un compte. La Dilla Russa. Mira, a mi em fan casos comunistes aquests. No, és full PSOE, sí, No sé si han vingut... Llavors a la dreta, sí. Espero que no. A veure, potser no, és més en Comú Podem, però... Què fem? És que ara si han vingut, ara em sap greu, que tampoc són Lila, diuen per aquí. Que tampoc són mala gent, Amunt, Hòstia, la gent s'enfada una mica, Ja està. Vale. Vale, la següent, evidentment, Avril Lavigne. Avril Lavigne. Què fem? Autoritària, Aquí, a l'altra punta. Hòstia! Molt bé, un aplaudiment. Anem fortíssims, És el negatiu de l'Albert Pla. És nazi, de sobte, literalment. Tu li fiques el braç pel cul, Albert Pla. I el gires com un mitjó i et surt Avril Lavigne per l'altra banda. Vale. Amaral. Va, tremendo bolo ahí, Sí. Comunistes, Hòstia. Per aquí, Però una mica PSOE. A mi fa una mica, sí, o una mica comuners, també. Una mica com aquí. Vale. Va, vinga. Pet Shop Boys. Pet Shop Boys. Uy, en plan... Sensacions. Con la iglesia hemos topado aquí una mica, Què? Jo crec que és bastant això, Sí? Sí. Home, sí, americans, sintetitzadors... Sí, tecnologia... Sí. Britànics. Què? Sí, però me'n sé d'uns quants abanderats del món gay que toco, Sí. Fabio McNamara, toco, Què més? Smashing Pumpkins. Sensacions aquí davant. Què vol dir això? Sembla que vols dir-ho, però et farà mal dir-ho. Sí. Ostres, giro a la dreta. Bueno, doncs intentaré gaudir una mica menys avui. La cara d'aquest home. Cap amunt o cap avall? Cap amunt. Aquí hi ha un dient que cap amunt, Bé, el teu tiet està en plan. Sí. Què més? Oques grasses. Esquerra baix. Però no gaire clar, No gaire esquerra i no gaire avall, vale. A dalt, A mi també em fan cara de comunistes, però és que jo no... Tampoc vull dir, és random això que acabo de dir. Però jo els col·locaria dalt. També és que clar, és que són 35, que aleshores tenen... Deuen tocar tot l'espectre polític, aquesta gent. A nivell de... Aquí va bé? Sí? Clar, és que a nivell de lletres a mi m'agrada molt Oques Grasses, però a nivell de lletres té com aquest rotllo de com que quan tot és positiu i tot no sé què i tal, una mica Mr. Wonderful, i llavors sempre acabes... I ja està? Què més tenim? De tiets! Els tiets! Doncs no hi ha foto. Bueno, tranquil, Aquests de dretes que han fet pasta. Ja està. Així de Cap fàcil. allà, diuen? Vigila que un dia faràs pasta, tu. Déu me'n guardi.
Aquí. Aquí. Perfecte. Allà m'han donat l'aprovació. Sí, aquí. Allà han dit que sí. Tu dius que és una mica convergent el rotllo tiets, no? Sí, 100%. Sí, una miqueta. Ginestar. Sí, m'he deixat 35 fotos. Què passa aquí? Ginestar. Hi eren, els vaig posar jo. Ginestar. Ginestar? Sí? Però si tenen una pinta monitors d'esplai que flipes. Clar, exacte, sí. Jo crec que estan per aquí, no? Com va dir el Josep Català, els Pimpinela de Cau. A veure, tampoc et flipis. No, però... Vale, no sé. Aquí està molt bé. Roba estesa. Roba estesa cap a... Però molt segurs, Avall, amunt. Avall. Avall, Avall, vale. I l'altre bien a dalt. No estàs d'acord amb això? Mola perquè qui no està d'acord? Som tan catalans que ningú crida, està tothom fent... Sí. Però podeu parlar, fills de puta, tio. Vale, què més? Ja està? Jo ja estic, tu ja has plegat. Jo ja he plegat. Pues... Molt bé. Esteu més o menys d'acord amb això? Faríem algun canvi? S'accepten canvis, Falten comunistes aquí, Sí. Qui seria extrema esquerra? Clar, és que... Nene, a la que comences a fotre calés... Clar. Els privilegis s'han de mantenir, si no te'ls treuen. Ses freixes, és que clar... Clar, estic parlant d'algú que fa com a eventos amb l'ANC i tal, però clar, això també va se'n va cap allà ràpid. No es pot ser artista i d'esquerres, és impossible. El Cruïlla no, els festivals que vas tu sí. Els festivals aquells que toquen grups com Crosta de Pus, Helicòpter de l'EFA. Aquests estan aquí. D'acord, doncs això és la política. Són o comunistes o nazis moltes vegades. Sí. Molt bé, aleshores, jo crec que per acabar ja... ho estem fent increïble, Jo crec que podríem presentar la carta màgic. Posa'ns la carta màgic, Marc, sisplau. La carta màgic d'avui... No es veu gaire el títol, però la carta màgic d'avui és Baleòquer, és a dir, tots vosaltres, doneu-vos un aplaudiment per vosaltres, sisplau. La carta màgic val molt, he posat molt manar perquè val molt. Legendary Creature... Perquè valeu or. Perquè valeu or. Protecció contra creepypastes, protecció contra fake news, protecció contra desodorant. Si el contrincant tira un encantament, Baleòquer és immune a aquest encantament, i si el contrincant invoca a Sisek, destrueix a Baleòquer. No sé per què, però allà està. És la nostra mascota, Slavoj Zizek, i jo crec que amb això... que hem acabat el programa. Ja està, fins aquí... Això ha sigut el primer Baleòc Live. Moltes gràcies per venir. Esperem que hagueu gaudit moderadament. Sí, important. Abans d'acabar, haureu trobat unes enganxines. Unes enganxines aquí. Són per vosaltres, són un regal marca de la casa. Si ara entreu al Cruïlla, enganxeu-les per tot arreu, perquè el Cruïlla vol fer les coses així com en plan ecològic i tal. Llavors, si podeu enganxar moltes, vandalitzar, també estaria bé. Que tinguin un problema demà. Que tinguin un problema demà. I si no, podeu vandalitzar la vostra localitat, Barcelona o el que sigui, vale? Vandalisme quilòmetre zero. Vandalitzar és enganxant una merda a una paret, és el màxim que els catalans podem aspirar. Amb un codi QR que et porta a una pàgina on estem nosaltres al darrere, encara ens arribarà una denúncia. Segurament. La pagarem a gust. La pagarem a gust. Ja està, les enganxines són per vosaltres, moltes gràcies per haver vingut. Moltes gràcies. Ens veiem a partir del 2000... a la pròxima. Ens veiem a la pròxima, potser farem més merdes d'aquestes. Ojalà fem més merdes d'aquestes i si no, tornem al gener de l'any que ve perquè volem descansar una mica. Sí, i perquè tindré un fill. I perquè tindré un fill. Vale, sortiu endreçadament. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Ho volem fer el més incòmode possible. Aleshores, no marxarem nosaltres perquè no tenim on anar. Llavors... I hem acabat el programa. Marxeu vosaltres. Marxeu vosaltres i nosaltres marxem els últims. Sense aplaudiments, sense fer gaire soroll, intenteu marxar amb el Feu cas d'en Graham, que és el regidor, ell us dirà... Feu cas del Graham, nosaltres ens quedarem aquí. I ve un altre podcast després, Però bueno, a mi me la pela, però em diran alguna cosa, llavors no vull... Molt bé. No. Fem-ho incòmode, desagradable, que no sapiguem ben bé què està passant. La gent passa sense mirar, com... Molt bé, ho esteu fent superincòmode, moltes gràcies, sou els millors. Ni a dos ni hòsties, molt bé.